Què tal, com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. A veure, avui no us porto un cas en concret, avui us porto un llibre de True Crime. Últimament, si vas a una llibreria, abans tenies la secció de novel·la negra, on tenies infinitat de novel·la negra, des d'Agatha Christie, a James Patterson, qualsevol dels noms dels autors que us vingui al cap. I des de fa uns anys han començat a aparèixer llibres de True Crime i aquests llibres de True Crime anaven directament a la mateixa secció, de novel·la negra, thriller, misteri i tot això. Però clar, han començat a aparèixer tants títols que ara si vas a una llibreria normalment ja veuràs que té una secció pròpia. Aquesta secció pròpia pot estar enganxada a això de novel·la negra i de més, o pot estar a la secció de periodisme o de biografies, és que depèn d'on la fiquen a una banda o una altra. Jo, com que treballo a una llibreria, ho he vist, que hem passat de tenir un apartat de True Crime que eren 3 llibres, que normalment tots eren de Carles Porta, a tenir ja tot un prestatge només d'això, de crònica negra, True Crime, perquè és un gènere que està molt de moda, a la gent li agrada, n'apareixen com bolets, no ens enganyem. Dins d'aquests llibres podríem dir que hi ha 2 tipus de llibre de True Crime. Els originals, els primers que van aparèixer, eren realment investigacions de normalment periodistes que havien investigat un cas i després t'ho explicaven en aquell llibre. Però últimament el que apareix molt són, podríem dir, llibres d'influencers de True Crime. Ara tothom que té un podcast o un videopodcast de True Crime, on t'explica casos, acaba publicant el seu llibre. Des de Marta Caballero a Jordi Wild, us apareixeran infinitat de llibres d'aquest, que no és que hagin fet una investigació, sinó que el que han fet ha sigut que fa informació de diferents bandes i explicar-te el cas a la seva manera, amb el seu estil. No ho veig malament, no és una crítica, però hem de diferenciar entre el periodisme i investigació, que fa la seva pròpia crònica d'un fet que ha investigat plenament, a això, llibres que són de gent que parlen del tema, més divulgadors, que han agafat els seus casos preferits, han buscat informació i n'han escrit un llibre explicant el cas, però això, amb el seu estil particular. El llibre que us porto avui és exactament això. Gent que té un podcast que han acabat traient un llibre amb casos que han comentat al seu podcast. Que és ni més ni menys que aquest llibre, que és Crímenes Rurales, que és de Les Amigues Estupendes. A veure, el nom no promet gaire, també t'ho dic. Tu preguntes, l'autor d'aquest llibre qui és? Les Amigues Estupendes. Et quedes una mica, això què és? Una broma o de què va? Jo el que he de dir és que quan vaig arribar aquest llibre a la llibreria vaig dir, ostres, la portada és xula perquè realment trobo que és un treball bastant xulo, així verd, que sembla una mica victorià tot plegat, i Crímenes Rurales, 13 casos de True Crime espanyol. És de RBA i vaig investigar una mica a veure qui eren aquestes noies, vaig suposar, i bé, són 2 periodistes, em sembla que una treballa a Lectures i l'altra a la BBC, i que bé, tenen un podcast on te comenten coses. No és un podcast només de True Crime, és un podcast pel que he vist que tracten temes foscos, s'ha de dir, però des de, jo què sé, de True Crime, com seria el cas, a parlar de bruixes o parlar de qualsevol altre tema així una mica fosc. I el cert és que és una mica tertúlia. Elles 2 parlen de casos i de més, però és molt entretingut, s'ha de dir. És un podcast que té un llenguatge molt pla, molt directe, molt informal, que fa que hi puguis connectar de seguida. El que he de dir és que potser la regularitat és el que menys m'agrada, perquè veig que en publiquen un, dintre de 2 mesos un altre, al cap de 3 mesos un altre, després al cap d'un mes un, o sigui que no tenen una regularitat molt marcada. Però bé, els programes que fan estan bé, la qualitat és bastant bona, m'ha agradat escoltar. I el llibre aquest que ens presenten és això, 13 casos que elles no han investigat, és obvi que no ho han fet, no han anat allà a investigar damunt del terreny ni molt menys, sinó que simplement te'ls expliquen. I els casos, és el més curiós de tot, segurament us sonen bastant. Els tinc aquí, Somosierra, Los Galindos, Diaguer, Fago, Denis, Alcácer, Macastre, Santoalla, Níjar, Tor, Flos Mariae, Mahsandi i Porto Urraco. Segurament d'aquests casos els coneixeu quasi tots, almenys jo els coneixia tots, perquè són casos bastant coneguts, bastant populars, que més o menys et sonen i la majoria saps més o menys de què van. No dic que sàpigues el nom exacte de cada persona que intervé,
però sí que tens una noció cadascun de què va. Jo hi havia un parell de casos que sí que no els coneixia, però anem a parlar, perquè, clar, són casos que tothom més o menys coneix, val la pena llegir-se el llibre, doncs? Doncs ja et dic que sí, la veritat és que m'he portat una molt agradable sorpresa. És un llibre petit, és fàcil de llegir, això què té? Quantes pàgines? 202 comptant bibliografia, agraïments i tot això. O sigui que amb una sentada t'ho pots llegir perfectament. I t'ho pots llegir d'una sentada perquè està molt ben escrit. El que m'ha sorprès més és que últimament, quan agafo llibres de true crime d'aquests que no són de periodistes, solen ser bastant una mica agafat amb pinces, que potser és més important com està maquetat tot plegat, si hi ha dibuixets i tal, que no pas el seu contingut. Aquí no tens fotografies, no tens dibuixos, simplement tens els casos amb capítols curtets, que passa molt i molt bé, però és que està molt ben escrit. I no és fàcil. Intentar agafar un cas que han passat tantes coses i tenir tanta informació i tan ben condensada i a sobre explicar d'una manera que podria recordar un conte, ostres, m'agrada moltíssim. Costa molt trobar literatura aquesta que realment digués, ostres, doncs val, no m'ha explicat cap gran cosa que no sàpiga, però m'ho han explicat d'una manera molt més que correcta, que funciona, que enganxa. I he repassat casos que ja coneixia, però és que no se m'han fet feixucs. És més, he trobat fins i tot informació que potser no recordava o que se m'havia escapat, o informació molt recent que no tenia al cap i que he dit, ostres, doncs mira, m'acaba de completar la història, que més o menys ja me la sabia, però ara la tinc encara més present i amb dades que no tenia fins ara. O sigui que tenim un llibre molt ben escrit. El gran problema, podríem dir, és que és això, que són casos que ja coneixem, que ja n'hem sentit a parlar moltíssim, que fins i tot formen part de la nostra joventut o fins i tot ja a l'actualitat. Però, aquí hi ha un però, resulta que em sembla sensacional que existeixi aquest llibre perquè crec que és una porta d'entrada. Si portes una dècada escoltant podcast de True Crime, potser el llibre no t'acabarà de convèncer pel que t'he dit, perquè són casos que ja coneixes. Però si ets una persona que tot just ara comences a mirar crims o algun documental de Netflix i vols més i sobretot vols casos que et siguin propers i que potser no coneixes, és una porta d'entrada magnífic. Si aquest llibre, en lloc de Crímenes Rurales, es digués True Crime para Dummies, seria boníssim. Perquè ja us dic, jo crec que és un llibre ideal per tenir a la teva llibreria, i al teu prestatge, si no coneixes gaire els crims que han passat a Espanya, Catalunya i de més. És una magnífica porta d'entrada, és com un primer pas. Ja m'he mirat documentals, veig que el tema m'agrada, com puc entrar-hi dins dels llibres aquests per conèixer més casos. Doncs aquest llibre és absolutament genial. És la teva porta d'entrada perfecta per començar ja a indagar una mica més. A partir d'aquí, la majoria dels casos que tracten tenen el seu llibre propi d'investigacions contundents sobre cada cas, que això pot ser això. Em llegeixo, m'agrada aquest cas, veig que hi ha un llibre, elles t'ho comenten, doncs agafes i estires el fil, agafes l'altre llibre i acabes de complementar la informació que tens aquí. Només per això ja m'encanta el llibre. I ja us dic, és curtet, el disseny de la coberta i de més està molt bé, està molt ben escrit, amb el sentit que és accessible, està ben narrat cronològicament, té un sentit, t'expliquen els perquès, et donen moltes dades sense que es faci feixuc, i això és una cosa que qui ho hagi intentat escriure alguna vegada, un cas de true crime, resumir-lo i de més, veureu que no és gens fàcil, perquè què puc ometre, què he d'incloure i tot això, doncs aquí ho fan i ho fan a la perfecció. O sigui que si aquest Sant Jordi no sabeu què regalar, una opció per gent que es comenci a interessar per aquests temes de crònica negra, crec que és un llibre per iniciar-se que va fantàsticament bé. I com us he dit, les amigues estupendes, n'he començat a escoltar algun podcast i la veritat no estan gens malament. Les he trobat a Spotify, m'ha semblat que estava bé. Potser hi ha alguns termes que se m'escapen perquè sóc massa vell, però, ostres, el llenguatge és molt planer i informal i ja veureu que us enganxa de seguida. I a més està molt ben fet. La qualitat d'àudio i de més està molt i molt bé. O sigui que ja sabeu, les amigues estupendes, el llibre, el podcast, el que vulgueu, però bastant recomanable.